Bona tarda a tothom. Iniciem la primera edició dels debats d'educació d'aquest 2011, novament en aquest magnífic auditori del Museu d'Art Contemporani de Barcelona, que bé que ja és l'escenari habitual dels debats d'educació. En aquest sentit hem de donar doncs, les gràcies ja per començar al MACBA per la seva col·laboració en aquesta iniciativa i per les facilitats que ens dona sempre a l'hora de portar a terme aquests debats i també d'enregistrar-los amb una bona qualitat. En debats d'educació, com probablement la majoria de vosaltres sabeu, és una iniciativa de la Fundació Jaume Bofill i dels Estudis de Psicologia i Ciències de l'Educació de la Universitat Oberta de Catalunya. Aquesta iniciativa es va posar en marxa l'any 2003. Ens trobem doncs, ja en la 8a edició, mantenint la fita dels debats d'educació sempre doncs, en el punt de mira, aquest objectiu de contribuir a la conscienciació de la societat en general i de les institucions, dels professionals, dels líders d'opinió en particular, sobre la necessitat de debatre el futur de l'educació com a motor de les polítiques de desenvolupament i de sostenibilitat social. Es tracta doncs, de promoure un fòrum de discussió adreçat a la societat en general, a la comunitat educativa en el seu sentit més ample, per la sensibilització entorn de les qüestions a què ha de donar resposta al nostre sistema educatiu en una societat com la nostra i en un context polític com el que estem vivint i social complex. Per aquest propòsit, aquest curs, ja hem comptat amb la intervenció del professor emèrit de la Facultat d'Educació de la Universitat de Stanford, Larry Kuban, que va ser aquí amb nosaltres el mes de novembre passat, per tractar sobre els dilemes polítics i docents de l'ús de les TIC a l'aula. Els que no hi vàreu poder assistir o els que sí que hi vau assistir però voleu recuperar la seva ponència, la trobareu en l'enregistrament a la web dels debats d'educació, així com, de fet, el de qualsevol altra de les ponències que hem anat recollint en aquest debat. Avui iniciem el primer debat, com deia, d'aquest any, mantenint un altre dels nostres compromisos. Incorporar al debat mirades alternatives que puguem obtenir del context immediat, però també el contrast provinent de l'òptica internacional que, en el cas d'avui, ens arriba de la mà del professor Genís Rocher, per parlar-nos de l'evolució de les polítiques d'educació prioritària davant el repte de la igualtat. Però no seré jo qui presentarà el nostre convidat, serà l'Ismael Palacín, director de la Fundació Jaume Bofill, que us presentarà el ponent amb més deteniment i també la problemàtica que li hem demanat que abordi. Molt bé. Bona nit, benvinguts, benvingudes tots. Gràcies per venir. Bé, realment és interessant el títol de la presentació que farem avui i especialment el ponent, Genís Rocher. És psicòleg, és professor de Ciències de l'Educació a la Universitat de París 8 de Saint-Denis i membre fundador del grup de recerca ESCOL, d'Educació i Escolarització. La seva carrera gira al voltant de processos de construcció, desigualtats socials, en l'accés al coneixement i la formació, les polítiques d'educació prioritàries de França i Europa, la relació dels infants d'entorns populars amb l'escola i el coneixement, les pràctiques d'ensenyament i d'aprenentatge en entorns populars o la relació entre els aspectes cognitius i subjectius de l'experiència escolar, entre d'altres. En Genís és corredactor en cap de la revista Revue Française de Pédagogie, principal revista francesa de recerca en educació, i també és director de la col·lecció Fòrum Educació i Cultura de les edicions RETS. És responsable científic de la xarxa temàtica de recerca en educació RESEIDA, recerca sobre la socialització, l'ensenyament, les desigualtats i les diferències en els aprenentatges, que agrupa una desena d'equips de recerca estrangers i francesos. Recentment ha estat un dels coordinadors
de la recerca a les polítiques d'educació prioritària a Europa, que s'ha realitzat a 8 països europeus i ha estat finançada per la Comissió Europea. Li hem demanat que parli sobre l'evolució de polítiques d'educació prioritària davant del repte de la igualtat, que ens ajudi a respondre les preguntes i després esperem que entre tots puguem fer un bon debat. Seria com han evolucionat les polítiques d'educació prioritària a Europa. Serveixen les polítiques aquestes d'educació prioritària, o que també es diuen polítiques de focalització educativa, per lluitar contra les desigualtats? El tema és rellevant al nostre país. Tenim més d'un 30% de fracàs, més d'un 30% de fracàs i abandonament escolar, i ens des de fa temps ens plantegem el repte de reduir-lo significativament. No és cap secret que les desigualtats escolars i el fracàs escolar no es distribueix aleatòriament entre alumnes i famílies, sinó que es tendeix a concentrar en certs grups, en certes escoles, en certs territoris. Per tant, qualsevol política que vulgui lluitar de forma decidida per reduir aquest percentatge tan preocupant no podrà partir segurament només de la reforma de la institució escolar, de la reforma general de l'educació o de la transformació, no? de com eduquem. Tampoc podrà partir de destinar només més recursos homogenis, sinó que haurà en alguns moments, en algunes polítiques, de focalitzar, d'apostar per identificar on hi ha potser problemàtiques específiques, on hi ha una concentració o una reproducció de fracàs més sistemàtic i de plantejar d'alguna manera unes certes polítiques, no? Anem a dir, d'educació prioritària, que és com el professor, diguem, és el concepte que farà servir aquest professor. No són alienes a les etapes de les que ens parlarà, les diferents etapes per les que han evolucionat aquestes polítiques, no són alienes a l'experiència d'aquí a Catalunya, al revés, les identificareu fàcilment. Trobareu conceptes que aquí han sonat molt, com educació compensatòria, el concepte de necessitats educatives especials, diguem, trobarem la versió, per dir-ho així, europea del que serien els plans educatius d'entorn, dels centres o de les zones d'acció preferent o d'educació preferent. És a dir, són moltes les polítiques, les experiències al nostre país. Algunes han format part de lleis, de decrets, altres han sigut, anem a dir, marginals, han sigut iniciatives, potser, no? menys formalitzades, però que han requerit pressupost, que han omplert, anem a dir, el llenguatge i la dedicació dins i fora de l'escola. Podem dir en general que han estat poc avaluades o i tenim poca perspectiva de fins a quin punt serveixen, de fins a quin punt, anem a dir, són insuficients. Tant de bo el que ens aporti el professor ens serveixi després per debatre i d'alguna manera il·luminar quins són els criteris, quins són els components que podem aprendre de l'evolució d'aquestes polítiques, que ens orientin a les polítiques de demà i demà passat, perquè de ben segur les necessitarem. Moltes gràcies. Merci. Gràcies. M'agradaria començar disculpant-me perquè no parlo català, per tant m'hauré d'adreçar a vosaltres en francès. És tot el que puc fer. Bé, intentaré compartir amb vosaltres els resultats, alguns resultats d'una recerca comparativa duta a terme a 8 països d'Europa sobre el que nosaltres hem anomenat les polítiques d'educació prioritària. És una recerca que ha acabat fa uns mesos i que ha donat lloc a una primera obra en francès. N'estem preparant una altra. És, per tant, una recerca finançada per la Comissió Europea i s'ha dut a terme als 8 països següents: Anglaterra, França, Bèlgica, Suècia, Portugal, Grècia, República Txeca i Romania. En aquesta recerca, que anomenem polítiques d'educació prioritària, són polítiques que tenen per objectiu preferent no tots els alumnes, sinó alumnes en particular, definits com alumnes que pateixen un desavantatge escolar, que volem tractar de manera preferent a través de polítiques particulars. Polítiques particulars que consisteixen a donar més mitjans educatius, reforçar l'acció educativa o bé transformar l'acció educativa.
destinada a aquests alumnes en concret. Cal precisar que aquest tipus de polítiques té un nom comú, polítiques d'educació prioritària en països on és bastant antic, com a França, Anglaterra, Portugal, Bèlgica, però val a dir que aquest tipus de polítiques no tenen nom genèric en altres països, no s'anomenen així. En alguns altres països hi ha programes destinats a certs tipus d'alumnes, però que no tenen un nom comú. I és el cas dels dos països que fa menys temps que apliquen aquestes polítiques o que implanten aquest tipus de dispositius, que són la República Txeca i Romania. I després explicaré per què. Per tant, el meu objectiu aquesta tarda serà no entrar exactament en els detalls sobre en què consisteixen aquestes polítiques, ho podem veure en el debat, això sí, però el que vull demostrar és que des de fa uns 30-35 anys, el temps que fa que existeixen aquestes polítiques, perquè va començar a Anglaterra a mitjans dels anys 70 i després a França al principi dels anys 80, per tant, des del temps que aquestes polítiques existeixen, han canviat considerablement. Han canviat considerablement des del punt de vista dels seus objectius polítics i des del punt de vista també de la seva argumentació, diria científica, entre cometes, és a dir, els arguments científics utilitzats per justificar els objectius polítics. I intentaré presentar-vos el que hem anomenat tres edats o tres models d'aquestes polítiques que s'han anat succeint i que fan que avui en dia no estigui del tot clar, tot i que aquestes polítiques en alguns països s'anomenen de la mateixa manera que s'anomenaven fa 30 anys, doncs no està gens clar que siguin les mateixes polítiques o no està gens clar que persegueixin els mateixos objectius polítics. També precisaré que aquestes tres edats o aquests models que intentaré presentar-vos breument se succeeixen però també se superposen al mateix temps. És a dir, que no es passa bruscament d'un model a l'altre sense que hi hagi residus del model anterior. Per tant, hi ha una mena d'apilament de les coses, però tanmateix penso que podem dir i argumentar fermament a la vista de les dades de què disposem, són dades reglamentàries, és a dir, és un tipus d'argumentari ben fundat, doncs podem demostrar que hi ha evolucions molt importants que, evidentment, són inseparables de l'evolució més general de les maneres de pensar i d'implantar polítiques educatives en els governs nacionals, fins i tot a l'escala internacional. Per tant, intentaré presentar tot això. I després, ja veurem després, durant el debat, espero que podem passar coses potser més detallades, passar més al detall de les diferents mesures. Podríem dir que l'origen d'aquestes polítiques neixen després de primers programes als Estats Units, després d'aquests programes apareixen a Europa entre els anys 75 i 80, apareixen en països que des de la postguerra, des de la fi de la Segona Guerra Mundial, havien estat marcats per polítiques de plena ocupació, polítiques de creació d'un estat social, perquè és el que els anglosaxons anomenen welfare state, és l'estat de benestar, doncs polítiques que tenien per objectiu una elevació, augmentar el nivell d'escolaritat de les noves generacions i la majoria de les vegades a través de la implantació d'un sistema escolar unificat i per la generalització de l'accés a l'ensenyament secundari. Per tant, en els anys de la postguerra s'implanta el que anomenem el model comprensiu o global, una escola comuna que inclou no només els anys d'escolarització de l'escola de l'ensenyament primari, sinó també el primer nivell de l'ensenyament secundari amb el model de la Comprehensive School a Anglaterra o del Col·legi Únic a França. Amb aquest tipus de polítiques s'argumentaven en nom de la lluita contra la desigualtat social i la igualtat es concebia com una igualtat d'accés. Calia que tothom pogués entrar a l'ensenyament secundari per lluitar contra les desigualtats, que eren desigualtats d'escolarització, i no pas desigualtats d'èxit escolar,
perquè els alumnes no estaven escolaritzats en les mateixes xarxes. Uns estaven a l'escola primària i els altres estaven a la secundària. Podríem dir d'alguna manera que aquest model de la Comprehensive School, aquest model comprehensive, global, comprensiu, implantat als estats europeus que van començar aquestes polítiques, França, Anglaterra, Suècia, Bèlgica, tot i que Bèlgica és una mica més complicat, doncs aquestes polítiques d'educació prioritària que neixen als anys 70 firmen d'alguna manera la consecució d'aquest model. Però consecució té dos significats, almenys en francès, en català també. És a dir, consecució en el sentit d'aconseguir dur a terme aquestes polítiques, però també consecució en el sentit que ens vam adonar que aquest model era insuficient per complir les promeses que havíem previst. És a dir, la reducció de les desigualtats socials no era tal, no es realitzava. I la desigualtat social ja no era entre els que accedien a l'ensenyament secundari i els que no hi accedien, sinó entre els que tenien èxit escolar i els que no. Per tant, la temàtica de la desigualtat es va transformar en reivindicació de la lluita contra la desigualtat d'èxit escolar d'aprenentatges i no simplement desigualtat d'accés. Per tant, les polítiques d'educació prioritària s'implanten en aquest context en una problemàtica que podríem anomenar, i de fet és el qualificatiu que dono a la primera edat d'aquest tipus de polítiques, el primer model, són polítiques d'orientació compensatòria. De vegades s'anomenen polítiques compensatòries, és a dir, l'argumentari bastant habitual a França, la idea és donar més als que tenen menys, és a dir, amb la idea que els nens i nenes d'entorns desfavorits socialment, bàsicament els nens i nenes d'entorns populars, haurien de tenir condicions de socialització i d'educació compensades perquè tenen un entorn deficitari. Aquestes mesures haurien de millorar el seu èxit i, per tant, aquestes mesures haurien de tenir per objectiu reforçar l'acció de l'escola per compensar els dèficits que pateixen degut a la seva socialització. En aquella època, en aquesta primera edat o aquesta primera fase, teníem polítiques orientades amb una coherència molt forta entre tres tipus d'orientació. Una orientació en funció de la categoria, de les categories de la societat, és a dir, els que són més víctimes de la desigualtat o del fracàs escolar, massivament, almenys a França. Pensem en les classes socials, en altres països es pensa més en termes de minoritats lingüístiques. Hi ha diferències, hi ha idees sociològiques diferents d'un país a l'altre. A França segurament donem menys importància a la qüestió de l'etnicitat en benefici d'un enfocament en termes de classe social, allà on altres països serà més aviat la inversa. Però els àmbits en qüestió són àmbits populars que massivament són en aquests països entorns, àmbits on les categories de la immigració són les més representades. Per tant, primer tipus d'orientació, aquest. Segona orientació, diguem, o enfocament, és en funció dels territoris. Aquestes polítiques són polítiques territorialitzades, és a dir, que es busquen zones, àrees, on es concentren de manera molt important, significativament important, les categories de població més afectades per les dificultats socials, econòmiques i escolars. Social, econòmic vol dir que deixem l'estat de benestar per entrar a l'època de retorn de la pobresa, de la precarietat, de l'atur. Per tant, en aquest cas, es posa l'accent en els barris urbans, que seran objecte no només de polítiques escolars, sinó també de polítiques de rehabilitació, de renovació urbana, etc. I el tercer enfocament és orientar aquestes polítiques cap als centres escolars, són aquells qui acullen la major proporció d'aquest tipus d'alumne. Per tant, tenim un mode, una forma de
orientació diferent. Els centres escolars són considerats com a unitat per treballar amb els alumnes amb els que volem treballar, i també com a unitat a la qual demanem aquesta reflexió col·lectiva per trobar solucions que l'Estat central no està en disposició de proposar. Per tant, el centre escolar és alhora l'unitat de focalització i també l'unitat de la qual esperem que inventi o que proposi solucions innovadores. Per tant, gran coherència d'aquest tres tipus d'orientació o d'enfocament amb, des del punt de vista de les pràctiques compensatòries, debats relativament importants entre, primer, en els entorns científics. L'argumentari era bàsicament sociològic en aquella època, i en aquest sentit es van produir alguns treballs de tipus sociològic. Hi ha grans noms a França, per exemple, Pierre Bourdieu, suposo que el coneixeu. L'altre és Vivien Roger Matic, són els dos grans pensadors a França. Anglaterra, Basil Bernstein, són gent que van criticar aquest enfocament compensatori que he comentat abans, dient que té dos inconvenients principals. El primer inconvenient és que no defineix les professions ni els alumnes, a no ser que la definició en termes de mancança sinó de recursos. Per tant, diuen que no permeten definir els recursos que servirien com a punt de recolzament per a les dinàmiques de desenvolupament social. I el segon desavantatge, o la segona crítica important també, és que aquesta òptica pot no permetre veure les causes de la desigualtat, a no ser si només veure-les des del punt de vista de la família, i per tant podria donar menys o posar menys l'accent sobre per què es produeix aquest fracàs, per què es produeix aquesta diferència social, cultural, en el cas d'aquests alumnes. Per tant, es produeix un debat teòric i també polític entre òptica, compensació o democratització, entre un enfocament deficitarista o mobilitzador, i això va donar lloc a moltes controvèrsies, tant científiques com teòriques, que faran que aquesta política, en un principi, es trobi entre un enfocament correctiu, és a dir, cal corregir els dèficits que pateixen aquests alumnes a través d'un reforç de l'acció educativa, o un punt de vista transformador, que diu que cal transformar el mode de funcionament de l'escola si volem tenir possibilitats de poder reduir aquestes desigualtats. I aquest debat va provocar molta tensió. Tanmateix, a França hi havia molta esperança, és una política que es va implantar l'any 81 amb un govern d'esquerres, per primera vegada des de 1958, i per tant hi havia molta esperança a França. Els col·legues de l'Institut Nacional de Recerca Pedagògica volien veure en aquestes ZEP, aquestes zones d'educació prioritària, volien veure-les com una mena de laboratori, i es deien, allò que inventarem en aquestes ZEP, aquestes zones d'educació prioritària, no són coses només adequades per millorar la situació escolar dels alumnes d'aquestes zones, sinó que el que farem serà inventar solucions que ens permetran democratitzar el conjunt o el funcionament del conjunt del sistema educatiu. Per tant, la idea era que aquestes ZEP, aquestes zones, fossin com un laboratori, com un recurs per transformar el sistema educatiu per tots, no només per aquests alumnes. Aquesta primera edat o model, amb aquest debat entre l'òptica compensatòria o l'òptica transformadora, es produeix en un moment en què ens trobàvem en un mode de regulació i de definició de les polítiques educatives que podríem anomenar, i utilitzo l'expressió de Maguire, com un model burocràtic i professional. I què volia dir Maguire amb això? Ara ja passo
a parlar del conjunt de les polítiques educatives. Doncs bé, el que Magua anomena aquest model burocràtic professional de concepció i de creació o implementació de polítiques educatives, quan diu burocràtic és en el sentit de Max Weber, no és pejoratiu, i és la idea que les autoritats polítiques, generalment l'estat nacional, pot variar segons els països, defineix normes comunes i a priori per a tots els alumnes que se suposa que són una garantia de tractament igualitari i equitable per a tots els alumnes. A França tenim programes comuns, modes de selecció dels ensenyants, dels docents i d'assignació dels docents a llocs reglamentats per l'Estat. Tenim horaris comuns, tenim tota una sèrie de coses així. És a dir, normes fetes a priori, prèviament, és a dir, que l'Estat és prescriptor de normes, però aquest model de prescripció de normes a priori o prèvies va acompanyat d'una autonomia professional molt ampla per als docents i per a les organitzacions col·lectives professionals que han d'orquestrar, diguem, aquestes normes a priori. I per tant, hi ha poc control sobre les pràctiques docents. Tenim normes que pesen al damunt de tot això a priori, però hi ha poc control sobre l'eficàcia d'aquestes pràctiques docents i es dona molta autonomia. Aquest model és el que predomina des dels finals de la Segona Guerra Mundial fins als anys 75-80. Va rebre moltes crítiques convergents, aparentment, però fetes des de punts de vista diferents. Serà objecte d'una crítica que emana més aviat dels entorns polítics d'esquerra que li reprotxen, que no garanteixi la reducció de la desigualtat social, la democratització, i també serà objecte d'una crítica més aviat conservadora o més aviat emanant que emana dels partits de dreta que li reprotxen la seva manca d'eficàcia o la seva manca de competitivitat econòmica. Però el que és interessant és veure que les dues crítiques convergeixen per destacar la rigidesa del sistema educatiu i per dir cal menys prescripció prèvia i més iniciatives, més iniciativa deixada en mans de les unitats locals, és a dir, docents i centres escolars. I per tant, vam assistir a la implantació de nous modes de pensament i de, diguem, de sistemes educatius, i que veiem encara avui a nivell mundial internacional, que renuncien al model de l'estat prescriptor i aquesta gran autonomia professional en benefici de la conjugació de dos altres maneres de fer, per dir-ho així, dos altres models que Magua anomena el model del quasi-mercat i el model de l'estat avaluador. El model del quasi-mercat, suposo que ja ho coneixeu, és el fet que es considera cada cop més que el bé educatiu podria ser objecte de dinàmiques d'elecció i de competència, d'oferta i de demanda, és a dir, ho veia una lògica d'oferta i de demanda, i que per tant caldria donar més llibertat a les famílies per tal que puguin escollir el centre escolar i el tipus de recorregut, diguem, escolar per als seus fills, i d'altra banda donar més autonomia, més llibertat i més marge de maniobra als centres escolars per oferir, per diversificar una oferta de formació que respongui o que hauria de respondre a les demandes de la família. Per tant, hi ha una doble lògica de, diguem, semicompetència dels centres escolars i augment del marge de l'acció de les famílies. Una mica és el model del consum, amb la idea que la qualitat emergirà de la competència que es produirà en aquest semimercat regit per una llei de l'oferta de la banda, però tanmateix amb certa obligació. És una mica complicat. Per això és un quasi mercat i no autènticament un mercat. El fet que la qualitat aparentment quedi garantida d'aquesta manera, se suposa que la llei de l'oferta de la banda garantirà la qualitat,
en el sentit que els millors centres sobreviuran i els pitjors centres, com que no tenen alumnes, desapareixeran. Aquesta és la base del model. Tot i que aquest model de quasi mercat, perquè pugui ser instrumentat, ha de disposar d'eines i l'eina ja no seran normes a priori, sinó que seran avaluacions, seran eines de mesura dels resultats. S'hauran de mesurar, s'haurà d'avaluar el producte educatiu que és objecte de l'oferta i de la demanda, d'on l'augment molt important i molt ràpid en la majoria dels països en qüestió, però també a nivell internacional, d'aquesta temàtica de l'avaluació, enquestes o estudis nacionals i internacionals dels resultats, com el cas PISA, que se suposa que han d'avaluar la qualitat del producte educatiu. Aquests estudis permeten classificar els països, els centres escolars, permeten classificar les unitats geogràfico-polítiques, les acadèmies o els departaments, a França almenys, i permeten dir que aquest centre escolar obté millors resultats que l'altre. Són resultats publicats oficialment en els òrgans oficials o de vegades menys oficials i es publiquen barems i també rànquings o palmarès, un palmarès, llistes de centres escolars. I a França, el Servei Estadístic del Ministeri, per exemple, respon a la publicació per part de la premsa d'aquesta classificació dels centres escolars, de vegades poc seriosos. El Ministeri respon amb llistes més serioses, però que en el fons responen al mateix principi, és a dir, que el servei públic respon al mateix principi que el mercat, simplement amb eines més serioses de classificació, però és el mateix principi. Per tant, el que és molt interessant en aquest cas, i després en tornaré a parlar, és que aquestes avaluacions i els resultats no són només eines de coneixement, sinó que al servei de les autoritats polítiques es converteixen en eines de transformació. És a dir, eines que pesaran, que tindran una influència sobre la invitació, i moltes vegades una invitació del tot, diguem, obligada, una obligació perquè els centres es transformin per poder donar resultats i resultats satisfactoris. És a dir, que ja no tenim un estat prescriptor de normes, sinó que tenim un estat que deixa que la qualitat emergeixi d'aquesta llei de l'oferta de demanda i, d'altra banda, ja no tenim una delegació de l'autonomia professional dels docents, sinó que els docents i tots els agents escolars estan cada cop més sotmesos a un mandat de rendre comptes, com diuen els anglesos, la accountability. I aquest mandat, a més de promoure i d'implantar el que podem anomenar bones pràctiques, sense necessàriament, diguem, tenir la mateixa avaluació del que són bones pràctiques, doncs aquest mandat de fer disminuir les males pràctiques. Cal denunciar les males pràctiques per poder promoure les bones pràctiques. I això es du a terme en termes de governança del sistema educatiu. L'informe PISA és un exemple i també té, diguem, té la seva repercussió en termes de la pràctica professional. Per tant, tenim un paisatge genèric transformat. Ho he explicat de manera molt ràpida i molt esquemàtica, però com que no tinc massa temps ho he hagut de fer així. I ara, per tornar a les polítiques d'educació prioritària, veurem com aquestes polítiques d'educació prioritàries es veuran influïdes per això, però també hi contribuiran. Són polítiques que s'enmarquen en les evolucions polítiques generals, però en els dos sentits, és a dir, que pateixen els efectes d'això, però de vegades també contribueixen a aquestes polítiques. Per tant, en la segona edat o model de les polítiques d'educació prioritària, el que es produeix ràpidament, i això està relacionat amb aquest augment d'aquest estat avaluador, regulador del mercat o del quasi-mercat, doncs veurem aquesta intensificació de les dues temàtiques complementàries, eficàcia i equitat, d'una banda, i lluita contra l'exclusió de l'altra. És a dir, que veurem de manera molt espectacular
diguem que el camp semàntic de la lluita contra les desigualtats s'ha anat esborrant en benefici del terme equitat, amb un argumentari científic que diu que l'equitat és interessant perquè permet pluralitzar les maneres de pensar la desigualtat o de concebre la desigualtat. Podem pensar en la lluita contra les desigualtats d'accés, com parlava abans, també les desigualtats de tractament, és a dir, n'hi ha prou que tothom tingui accés al mateix tipus d'establiment perquè el tractament pedagògic que donem als alumnes sigui equivalent. És a dir, els ensenyants es formen de la mateixa manera, estan igual de disposats. A França, per exemple, els centres escolars més difícils són els centres on hi ha els docents menys experimentats, perquè els que tenen més experiència marxen d'aquests centres. Per tant, igualtat de tractament, igualtat de resultats, els alumnes aprenen de manera menys desigual. Després també igualtat de realització, és a dir, el capital escolar adquirit en un recorregut escolar pot donar lloc a les mateixes possibilitats de realització en l'univers socioeconòmic després de l'escola. Per tant, l'argumentari és molt interessant per justificar l'equitat, però el que comprovem a nivell científic, com per exemple van demostrar alguns col·legues que van fundar un grup de recerca amb Marc de Meuse, penso que hi ha una persona aquí que hi participa, és molt interessant, però a nivell polític aquesta qüestió de l'equitat s'articula massivament al voltant de la temàtica del mínim. I ho veurem a nivell europeu i també a nivell de molts països individuals, on l'equitat es concep bàsicament com o consistirà a veure com garantir a tots els alumnes l'adquisició d'una base de competències bàsiques que és el nivell de competències escolars o intel·lectuals mínim per no ser víctima de l'exclusió social. Una inquietud molt important, és a dir, preocupar-se del futur d'aquests alumnes a la sortida de l'escola, quan acaben l'escola, però que no és garantia de la reducció de les desigualtats escolars. Perquè si les regles de la competència escolar no es transformen, no canvien, el que pot passar és que els que perdin aquesta competició escolar sàpiguen més coses que no pas abans, però pot ser que segueixin sent els perdedors. I aquells que guanyen poden saber també moltes més coses que no pas abans. Per exemple, les dades de l'informe PISA sobre França mostren que entre PISA 2000 i PISA 2009, diguem que tenim elements de comparació perquè les enquestes, diguem, presenten coses comparables, doncs aquest PISA mostra que entre 2000 i 2009 a França s'ha augmentat l'elit escolar, és a dir, els alumnes més bons, el 20% més de millors resultats, i també mostra que ha augmentat el percentatge d'alumnes que tenen pitjors resultats. Per tant, aquest tema de l'equitat s'articula avui gairebé exclusivament al voltant de la qüestió de les competències mínimes i al voltant del tema de l'exclusió social. I les polítiques escolars de tipus educació prioritària, de manera molt important, passen a orientar-se d'aquest reforç dels mitjans pedagògics cap a una orientació de tractament dels fenòmens escolars o paraescolars relacionats al risc d'exclusió social. I veurem com els programes orientats a lluitar contra l'abandonament escolar, la delinqüència escolar, es multipliquen, és a dir, programes relacionats amb l'exclusió. I veurem també que cada cop es tractarà més aquests temes sense tenir en compte la relació que poden tenir amb la qüestió de la desigualtat escolar.
i del destí dels qui perdin aquesta competició escolar. D'alguna manera els tractarem com si fossin la malaltia, quan en realitat podem pensar que més aviat són el símptoma d'una malaltia, que és resultat de processos socioescolars, de producció de desigualtats i de producció de marginalització, de producció de sentiment de segregació. Aquesta nova orientació és molt important i dona lloc a la producció d'una metacategoria, una mena de categoria genèrica, que s'interessarà en estudiar aquestes qüestions, és a dir, les qüestions de les dificultats, dels riscos de fracàs escolar, riscos de delinqüència, d'abandonament escolar, i, per tant, es produeix una categoria molt interessant de factors de riscos o alumnes de risc amb la promoció d'un model, fins i tot de recerca molt important, d'adquisició molt important, no dic pas el contrari, però un model de tipus epidemiològic segons el qual pensarem en alumnes que tenen risc de fracàs o d'exclusió social. Per tant, enteneu que si parlem d'alumnes de risc, estem donant, diguem, minorant la part, diguem, o la influència de la institució escolar en aquesta producció dels riscos. I aquesta categoria d'alumnes de risc, que, de passada, diguem, orienta cap a individus, prepara el pas, perquè aquesta segona edat és una edat o una fase dominada per aquesta idea de la lluita contra l'exclusió, per aquesta equitat definida en el sentit restringit com el mínim, i la categoria d'alumnes de risc, una categoria que ha emergit en aquest període, doncs bé, prepararà el camí cap a la tercera edat o el tercer model d'aquestes polítiques d'educació prioritària, que és un model que gairebé esborra la referència al territori, elimina aquesta referència per referir-se només als individus. Aquest tercer model el podem anomenar un model no de lluita contra la desigualtat i de compensació, tampoc fins i tot un model de lluita contra l'exclusió, sinó un model de maximització de les oportunitats d'èxit de cada individu. És a dir, és un model d'igualtat de les oportunitats en sentit molt individual del terme, per dir-ho així. El que observem a la nostra recerca, al nostre estudi, és que en la majoria dels països on aquest tipus de polítiques ja existien des de feia temps, és a dir, hem vist com es desplaçava el focus de les qüestions d'aprenentatge cap a les qüestions, diríem, de lluita contra l'abandonament escolar, la violència escolar, etc., el clima escolar, etc., doncs veurem després que es multipliquen i es fragmenten els programes, els tipus d'orientació o de focalització, i actualment, de manera molt impressionant, a Anglaterra tenim, i de fet a la República Txeca també es dona, i és molt interessant, doncs veiem que cada cop és més difícil parlar de polítiques d'educació de política d'educació prioritària en singular, perquè els programes es multipliquen, programes que estan enfocats cap a una petita part de la població, els nens roms o els nens que pertanyen a tal minoria lingüística, els nois, les noies, els alumnes amb alguna discapacitat, els alumnes fills de refugiats polítics, els alumnes amb talent o d'altres capacitats. Per tant, hi ha una multiplicació de les categories d'alumnes objecte d'aquestes polítiques que deixa una mica endarrere la component sociològica, que és la que dominava les primeres edats d'aquestes PEP, i el que és interessant és veure com cada vegada més en les polítiques, en aquestes polítiques, tant a nivell nacional com europeu, apareix aquesta categoria d'alumnes d'altes capacitats. És una categoria que ja no queda definida per un desavantatge, sinó al contrari, és una categoria que és definida per un avantatge, que és un avantatge en la majoria part dels casos pensat sobre els models individualitzadors, fins i tot essencialitzadors, és a dir,
com si fossin característiques gairebé naturals dels individus. Diguem que deixo de banda la qüestió de si penso si aquesta hipòtesi és seriosa o no, però bé, podem veure després. El que és interessant aquí és veure com cada cop és més forta aquesta lògica segons la qual hi ha individus que tenen aquesta característica, una característica que és constitutiva d'ells, i per tant cal multiplicar, cal fragmentar els tipus de polítiques per permetre que cadascuna d'aquestes categories d'alumnes pugui maximitzar les seves opcions d'èxit en funció del que és cada alumne. És a dir, que cada alumne haurà de poder anar fins al límit del seu potencial, de les seves aptituds, dels seus talents, dels seus mèrits, del seu potencial. Per tant, s'amplia moltíssim el camp semàntic que justifica que hi hagi aquest recolzament característic individual considerat com gairebé natural, i això amb la idea que una política educativa moderna seria menys una política pensada per l'Estat al servei d'una formació social, política de servei públic, sinó que seria una política o una fragmentació de polítiques al servei de categories d'alumnes, fins i tot d'alumnes particulars, considerats uns, és a dir, independentment els uns dels altres, i considerats en la seva natura, en la seva naturalesa. Apareix, doncs, una segona metacategoria molt interessant, sobre que mereixeria en si un debat, que és la categoria dels alumnes amb necessitats educatives especials, però amb una tendència molt gran a pensar les necessitats, o a enfocar les necessitats com a constitutives dels individus. I ens podem preguntar sobre quins són els processos socioescolars que són constitutius, que donen forma i que donen contingut a les necessitats dels alumnes i que, per tant, poden ser susceptibles de transformar les necessitats d'aquests alumnes, en particular els alumnes més precaritzats, i que fan que apareguin noves necessitats. Per tant, és una política que cada cop és menys de servei públic i passa a ser una política al servei dels diferents públics, marcada per una gran individualització de les polítiques educatives, fragmentació, que s'articula amb una temàtica molt relacionada també als models epidemiològics que he abocat abans, amb la multiplicació de lògiques de tractament diferenciat, fins i tot de detecció. Cal detectar bé, ja sigui els alumnes de risc o ja sigui l'excel·lència precoç, i reservar un tractament escolar el més adaptat possible a la cada categoria d'alumnes. Per tant, detectar aquests alumnes. Cal detectar els alumnes que tenen una possible excel·lència precoç i poder-los donar un tractament que permeti aquesta excel·lència. A França, per exemple, tenim aquests internats d'excel·lència, és a dir, s'agafen alumnes de fort potencial de les classes populars per escolaritzar-los fora de les seves famílies i fora dels seus centres escolars per tal d'augmentar les seves possibilitats de realitzar el seu potencial d'excel·lència. I a l'altre pol, les lògiques o les dinàmiques de detecció dels alumnes de risc d'acabar sent delinqüents, etc. És a dir, ja fins i tot al Parlament se'n va parlar, hi havia com un informe que proposava identificar possibles delinqüents a partir dels 3 anys d'edat. Per tant, veiem com a banda d'aquesta, veiem com apareix aquesta política de detecció tant dels excel·lents com els alumnes de risc. I si em disculpeu, diria els bons pobres i els mal pobres, els mals pobres. Per tant, apareix de nou aquesta temàtica del mínim, d'aquesta base de coneixements mínims, i després la qüestió política escolar i pedagògica de lluita contra les desigualtats i de una mica revisió del sistema educatiu
com a sistema que contribueix a aquestes desigualtats. I aquests són aspectes que han desaparegut del debat polític. Aquestes mesures o aquest moviment s'observa a tots els països que hem estudiat. I això és interessant. Evidentment, no es produeix de manera homogènia. Hi ha diferències entre els diferents països. Entre altres coses, perquè hi ha països que encara no han arribat a la tercera edat, perquè fa poc que han implantat aquestes polítiques, com Romania i la República Txeca. Però el que és molt interessant és que a cap dels països que han viscut les tres edats o els tres models no hi ha debats polítics explícits sobre la reorientació d'aquestes polítiques i se segueixen anomenant polítiques d'educació prioritària, avui en dia, unes polítiques que pràcticament no tenen res a veure amb polítiques que tenien aquest mateix nom i que pertanyen a la primera edat, a la primera era o fase o model. Per tant, s'opta per un o altre model, però mai no es canvia la denominació. A França, per exemple, hi ha la paradoxa que la implantació d'una política d'educació prioritària de l'any 81 tenia uns objectius polítics clars que no eren objecte de consens, perquè el principal sindicat de mestres va intentar demandar-ho davant d'una jurisdicció administrativa perquè s'anul·lés aquella política. Doncs bé, avui tothom està d'acord a dir que cal fer educació prioritària, però ningú no sap què és realment. I podríem pensar que són polítiques absolutament diferents de les que es proposaven a principis dels 81. Però bé, més enllà de la situació francesa, hi ha un moviment de conjunt que evidentment està relacionat amb les polítiques o amb el canvi dels modes de pilotatge de les polítiques educatives generals, però que també ha contribuït perquè una part de les maneres com s'ha pensat o com s'ha categoritzat aquests alumnes ha contribuït també al moviment de conjunt que he intentat abocar. Penso que acabaré sobre aquest punt perquè tinguem temps per al debat i també per aclarir algunes qüestions, si és el cas. Per tant, m'aturo aquí. Havia dit que parlaria com a màxim 45 minuts i penso que he arribat al límit i bé, prefereixo quedar-me aquí. Gràcies.